Bé, en primer vas a començar, perquè com estem tot el ple en el so este de vinga a fer ruïdet, per favor, prengueu nota, un tècnic vinga i ho revise perquè cada ple no estiguem en la mateixa cançó. Home, perquè en les pel·lícules, un momentet, per favor, un momentet. En les pel·lícules se diu, hay un médico en la sala, hay un técnico en la sala. A veure, en el TV sí que té veres, però el directe és això i este matí han estat revisant tots els micros. Però és que tots els plens tenim el mateix problema, sempre hi ha un botonet. I funcionava tot perfectament. Avui es comença, dependent d'on vinga, Dit això, prengueu nota per a veure com se pot arreglar això. M'han dit també que les cadires, a veure que jo l'altre dia vaig veure que estaven carregant-les en una furgoneta i vaig pensar, ja van a tapissar-les. Doncs no, era per una presentació d'una falla, m'han dit. I he dit, vaig veure, dic, sou els tapissadors? Diu, no. Home, doncs ja feia falta, perquè així a vegades... Home, un poquet de pressupost lleva de les senyals i fiquen per tapissar les cadires. Bueno, ara en sèrio. No està el regidor, el José María Esteve, però te miraré a tu com si fores ell. El passat dimarts, dia 22, tingué lloc el Consell Escolar del Bisbe Herbàs. Aleshores, ha hagut un problema, és que en Nadal es va pintar, que tu estaves amb mi, en el Consell, es van pintar els radiadors. Evidentment, tot indica que no s'ha utilitzat la pintura adequada. Encara que en una altra ocasió es va pintar en l'estiu i hi hagué més temps durant les vacances per a que s'airejara tot, ara estem en l'hivern, la calefacció està posada, però evidentment està ocasionant molèsties en els alumnes, en els ulls, diguem, hi ha picors i històries. I aleshores els mestres l'altre dia van manifestar el seu malestar i que, encara que ja ho sabia el regidor, que a veure què es pot fer per a subsanar aquest tema. Després, un altre tema és una pregunta, i és que també a col·lació en el Consell Escolar van manifestar que n'hi ha persianes de la part nord, que és una llàstima la claror que entra, que no es pot aprofitar la llum, diguem, natural, que fa 2 cursos que estan trencades. Aleshores és quan pensen arreglar les persianes d'algunes de les classes del CEIP Bisbe Herbàs, perquè no fa molt en un notícies manifestaven que anaven a gastar-se 200 i pico mil euros 240.000 euros eren en els centres escolars, que siga per persianes, per favor. Després, el prec, tot degut a la situació actual de la poca feina que hi ha en el poble i en general, el Bloc Coalició Compromís prega a l'equip de govern que repartisca les tasques municipals externes entre tots els professionals del poble, organitzant una mena de roda i que no ho facin sempre els mateixos. Per què ho dic? Perquè, evidentment, el roce fa el carinyo i sempre se sol donar feina als mateixos professionals. Quan hi ha molta feina, com ha passat fa molts anys, aleshores ningú es queixa, perquè tots tenen hasta massa i vas a buscar i no trobes. Però ara que no hi ha tanta, aleshores molts professionals m'han manifestat que quan hi hagi, per exemple, alguna obra que tingui que recurrir a un obrer extern, que no siguin de la colla, electricistes, llampistes, tot això que s'intenta donar arquitectes, aparelladors, que s'intenta donar llamp a tots els del poble. Un altre. Bé, en contestació a la resposta del regidor José María Esteve sobre les cagades dels gossos que va donar en el ple últim que van haver pregs i preguntes, poc més o manco venia a dir que caldria un policia darrere de cadascú, de cada amo de gos, per anar controlant això, perquè no defecaren a la via pública. Jo li proposo, transmete-li-ho al regidor, a vostè, diu que esta nit, quan estiga al llit, pares a pensar si cada dia, quan eixira de casa, es trobara una cagada de gos a la seva porta. Clar, evidentment, el regidor viu en el carrer Major i és més difícil veure gossos per allí passejant, però hi ha que pensar en els veïns que viuen en les circunvalacions de tot el poble, Nicolau Factor, perquè se queixen molt, evidentment, sobretot on estan els centres escolars, que n'hi ha voreres que estan ple de mines. Els xiquets es tenen que dir que són mines, però clar, si no són tontos, encara que van a la pública saben que són caguerades de gossos. Però bé, aleshores, això, que a veure quina solució. Per què? Doncs perquè així, normalment, ens paguen per a buscar solucions. I si no se'n troben, doncs hi ha que buscar-ne de noves. I si al final no se'n troba, ho té que diria, no en trobe, no val, sóc incompetent, me'n vaig. I que passi un altre. I no passa res. Però hi ha que intentar donar solucions als problemes que tenen els veïns nostres. Després, molt bé, enhorabona per l'article sobre els pressupostos en el periòdic Notícies, perquè ha hagut pluralitat
Però, com se sol dir, que poc dura l'alegria a la casa del pobre. Per què ho dic? Doncs perquè en la web municipal no s'ha publicat el mateix article. S'ha publicat simplement, diguem, el que pensa l'equip de govern. I ja saben el que pensem al respecte. Aleshores, és una llàstima que, havent fet el periòdic l'article que estàvem tots ells expressant la nostra opinió, simplement era posar el mateix article en la web, però no ha sigut així. Diguem que a qui corresponga que agarri les mesures pertinents. Després, un altre prec seria, bé, parlant de l'Estatut d'Autonomia, mira per on, vostè ha dit que jo l'utilitzo i evidentment ara l'utilitzo perquè jo des d'ací puc manifestar que a vostès la nostra llengua no els importa, o els importa cada vegada menys, és més que evident, per molts exemples que podríem parlar i hem comentat així no ple. El darrer, i no serà l'últim, és el calendari del contribuyente. Puçol 2013, publicitat i repartit per les cases només en castellà. Si els acords plenaris estan per a complir-los, que ja ho han dit moltes vegades, en el ple del 29 de maig del 2006 es va aprovar per unanimitat el Reglament de Normalització i Ús del Valencià en el municipi de Puçol, el qual va néixer amb l'objectiu de fer complir en l'àmbit de Puçol la normativa vigent, és a dir, la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià. L'article 6 de l'Estatut recull la negació de la possibilitat de discriminació per raó de llengua i atorga una especial protecció i respecte a la recuperació del valencià. És un precepte que estableix la doble oficialitat que comporta la col·locació de les dues llengües afectades en situació d'igualtat pel que fa a l'ús oficial. Segons el nostre Estatut d'Autonomia, la nostra llengua té validesa jurídica i tota la legalitat del món per ser llengua oficial, fins que vostès la prohibisquen, com en altres temps. Vostès estan vulnerant els meus drets com a ciutadà i com a regidor. És per això que si continuen en aquesta línia deixaré de pagar els meus impostos fins que se'm respecte. Per tot això, sí, no rigues. A vostè li fa molta gràcia. No, me río porque saca unas conclusiones. Primera, no, clar, són les conclusions que vostès em donen peu. I ara, quan acabi jo, me contesta vostè. Això és més seriós del que pareix. Però a vostè ja sé que li fa molta gràcia tot això. Per tot això, el Bloc Coalició Compromís demana que es difonga el calendari del contribuent en les dues llengües, així com qualsevol edicte, anunci o informació oficial del nostre Ajuntament. Per altra banda, demane oficialment i públicament a la senyora alcaldessa que com a ciutadà i regidor, representant d'una part de ciutadans del meu poble, des d'avui vull tota la documentació oficial em siga entregada en valencià, en la meva llengua. En cas contrari, em negaré a rebre-la en ús dels meus drets. Per a aquest requisit no cal tindre una oficina de promoció del valencià. Poden preguntar a altres ajuntaments, com Rafelbunyol, per exemple, i els ho aclariran. I per acabar, dir-los que no tinguin cap complex a l'hora d'expressar-se i defensar la nostra llengua quan i on siga menester. La nostra llengua és tant o més vàlida que el castellà, per a mi, per exemple. I ja com a últim, sincerament, dit així de pas, he trobat a faltar, sincerament, en els assumptes oficials, al principi, que la corporació municipal, que és la que representa els ciutadans del nostre poble, no hagi guardat un minut de silenci per les dues persones que fa uns dies s'han llevat la vida per les dificultats que comporta viure diàriament sense trobar solució als problemes econòmics. Gràcies. De res.